Valls recuperarà la plaça del Pati i l'escultura noucentista de la dona que es pentina. Ja han començat els treballs d'adequació de l'espai que en un futur ocuparà la font presidida per la figura, obra d'Esteve Monegal i que els vallencs de fora vila van regalar la ciutat en el marc de les desenals del 1921. Amb les diferents redistribucions urbanístiques del Pati, la figura s'havia arraconat i ara ja no hi és. S'havia plantejat traslladar-la al passeig de l'estació, però finalment la pressió dels vallencs de fora vila ha permès mantenir la figura al pati. La recuperació de la font, incloent les antigues quatre columnes que l'envoltaven, costarà 45.700 euros. L'estructura ocuparà 40 metres quadrats d'espai, que també s'enjardinarà. S'espera poder inaugurar la nova font en el marc de la Candela, coincidint amb el centenari del monument original.